Avui, spoilers de TV3. Au! Perdó, he vaig a tancar això perquè... És així. Ah! Benvinguts a audio.png. Escric com a paraula punt, no el símbol punt. P-U-N-T. Que sí. Som l'Àlex i el Dani. Això és un podcast de notícies recents. Semi-recents, rotllo de l'últim mig mes, tampoc ens escanyem. Però seriós, Això és un podcast seriós. Sí, home, sí, seguim les notícies arran d'informació i no ens distraiem mai. Així. Dit això, gaudiu d'unes 2 o 3 notícies d'actualitat i de 2 gamarossos trobant-li gràcia. Que bé. Digue'm, Dani. Una pregunta, tu t'han detingut mai? Vale, hipotèticament, si t'haguessin de detenir, quina seria la teva primera acció? Deixar-me detenir, bàsicament, perquè Sí? si et resisteixes la lies. Collons, és curiós que aquest coneixement el coneguem a Barcelona, però no a Olesa de Montserrat. Una olesana, és el gentilici d'Olesa, una olesana s'accidenta a Manresa, quadruplica la taxa d'alcohol i agredeix a la policia. Deixa'm posar un pin a això, perquè... Una xinxeta, fins i tot. Una xinxeta. Però un pin també. Sí, m'està interessant el que m'estàs venent. Vull parlar amb tu i els nostres espectadors, oients. Audiència. El graciós que em sembla que hagis de dir el gentilici i comprovar si el gentilici està bé. I un cop dins el gentilici bé és un... Vale, Aviam. som-hi, nens! Primer de tot, jo parlo amb correctitud. Segon, olesana és un gentilici que no he fet servir en mi puta vida. Jo és que crec que no he parlat mai amb ningú en olesà. Bueno, és d'Olesa. Has tret els bitllets pel... Has tret els bitllets pel Cremallera per pujar a Montserrat amunt? Ah, sí, clar. Doncs més o menys. Ara no sé He estat en territori olesà, hòstia puta. Et seré sincer, no sé si el Cremallera para a Olesa o a Monistrol. Para Monistrol. Doncs mira... És la mateixa merda. Bueno, sí. Bueno, total, que els olesans... La conductora! Conductora més. Ojo amb el que vas a dir, Cade. No, cony, que està alcoholitzada. Exacte. Bueno, sí, clar. Pobreta. Només perquè hagi quadruplicat. Quadruplicat la taxa Pels que d'alcohol. no ho sapigueu, 4 vegades més, Sí, és una bogeria. La conductora va xocar, i això és el primer punt que em vull aturar, contra 7 pilones de la carretera de Vic i va acabar detinguda. Si te'n pots endur 7 de les de ferro que estan clavades al terra i no aturar-te, els vianants ja són morts. Però que no... Sí, a mi el que em sembla increïble és que tinguin la desfatxatez, el descaro... La desfaçanatès. El què? Bé, és igual. Que la pobra dona va amb pressa, a més va borratxa, i l'has de parar, tio. Exacte. Remodela la ciutat de gratis. Molt les pilones! Que són 7 pilones, Cade, que això són com 10 metres. Que si hi ha... Imagina't que hi ha, no sé, una excursió de nens de 5è. Tots morts. Però si és que la cosa és que Vic ho fos malament, fot les pilones malament, les fot totes juntes, i clar, a la que te'n menges una t'has de menjar les altres 6. Petita correcció, la carretera de Vic, a Manresa. La carretera que duia a Vic des de Manresa. No estem a Vic. Aquí, vale, no, ara s'explica. Estem parlant de Manresa. És normal que a Manresa passin aquestes coses. Què vols dir? A diferència de Vic? A diferència de Vic són persones excel·lents. Mira, tenen embotits bons, no com a Manresa. Que tenim una plaça de terra batuda. Vés a jugar a tenis, home. Que s'ha inventat el quitrà, que ja s'ha inventat l'empedrat des dels temps romans. Posa-li alguna cosa allà, Mare hòstia. Meva. Baralla de pobles grans, cuidado, Total, segons ha explicat el cos policial, la dona va perdre el control del vehicle quan circulava per la carretera Vic, que de nou és de les més grans dintre de la ciutat, o sigui, és l'únic lloc per on pots accelerar, perquè la resta de Manresa és casc antic. Si arribes a anar accelerar 50... A lo millor et menges 7 pilones. Clar, o potser ja et menges l'aparador de davant, no? Bueno, més d'un ho ha fet, no?, pel que em vas explicar. No s'han robat l'aparador diverses vegades de travessant-lo amb un cotxe. A lo millor és que els hi passava com aquesta dona d'Olesa. Poc abans del pont de ferro, que ja hi va haver el marrón aquell del pàrquing. Clar, és que tot això, en realitat, nois, això és un episodi de recopilació en el qual rememorem els millors moments de Manresa. El pont de ferro és a Manresa el que Londres és a Doctor Who, saps? Per alguna raó, tot passa allà. Falten els Daleks. És l'epicentre del mal rotllo, saps? Tio. Passen mercaderies, s'atropella gent, els pàrquings s'enxiqueixen, és tot sobrenatural. Sí, vale, de moment, picture. Pel que no sàpiga, pintura.
O Pictora, fins i O tot. Pictora. Tenim una dona d'Olesa, que ja és dolent, passant per Manresa, Aviam. doblement dolent, Aviam. amb un cotxe, amb el quadruplicant la tassa d'alcoholèmia, 3 cops dolent, i que es menja 7 putes pilones abans de que l'aturin. Em sembla espectacular. A mi em sembla genial. Dius quadruplicar, la taxa és 0,25 mil·ligrams per litre Correcte. d'alcohol. El resultat era 1,14 mil·ligrams per litre, o sigui que era 4 i mig, més o menys. O sigui, literalment pots agafar un mil·ligram d'alcohol sec. No sé per què ho diuen en grams, l'alcohol és... Saps? No, tens... bueno, és per coses. Bueno, suposo. Però l'agafes aquí i el dissols en un litre a 4... que tenim 4-5 litres de sang al... No, més. En tenim més? Crec? Hòstia. Quick check-up! No m'ho estic mirant. No, espera. Ara fem... Tallaré. Blood amount in human body. En galons, me cago en la puta. 5 litres de sang. 5 litres de Vale, sang. i ara? No hem tallat res d'això, Vull dir, Res, absolutament no tallaré res. 5 litres de sang, tio. Bueno, total, que és molt. Total, que li fan el test d'alcoholèmia, del de bufar, i diu, a partir d'aquest moment, explica el cos policial, si és que n'hi ha un, saps? Jo m'imagino que és un cadàver, saps? Sense cap. Bueno, no sé. Però ficat en mosso d'esquadra. Escolta, que si no encerta la broma no cal que riguis tampoc, Hòstia, és que em sap tan greu que no veieu la situació, les mirades que l'estic llançant. Dios, No, és una bona broma. La conductora va deixar de col·laborar en aquell moment i no va voler continuar amb les proves de detecció d'alcohol. Dit així com té tot el dret la senyora de no voler continuar. Què dic jo, per què de continuar? Perquè quan et marca 1,14 al bufímetro, no sé què s'ha de continuar. Surts i fas que et canti l'abecedari al revés. Mira, anava a col·laborar però m'heu indignat. O sigui, dono 1.14 i no teníeu la dignitat ni com a mínim de donar-me un altre gin tònic per quadrar-ho, tio. Dona'm un premi, ding, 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 ha batut un rècord a la carretera de Vic. Don premi i us enfadeu amb mi, saps? Tot seguit va donar una puntada de peu a un d'ells i en va agafar pel coll a un altre. Això a 1,14. Com ha de ser la senyora aquesta? Avui és el dia que respondrem quantes olesanes necessites per matxacar a gent de Manresa. Aparentment mitja, perquè si aquesta va poder amb 2 agents... Borratxa com anava? Borratxa, imagina si està sòbria. Però quin pedazo d'olesana era això, tio? Bueno, és però que- més policies. Sí, clar. O sigui, li Bueno, fot aviam, una què vols que facin uns civils? Què et penses que tenim contra els civils allà? Però que li fot una pata d'un, s'endú l'altra. Quantes persones estem parlant, Dani? Quantes persones Bueno, van de aixecar? moment 2 agents. No em diuen si van haver de demanar reforços. No em diuen tampoc si van poder jutjar a la senyora, que potser va doblegar els barrots i va marxar. El dia següent amb ressaca i mala hòstia, saps? Però és que a més és això. S'han portat 7 pilones. La senyora no devia parlar molt bé ja en aquell moment. Quin test més necessites? Què més col·labora? No, aculli el quarter que li farem més proves. No. Fes una mica d'esport, a veure si et passa la tassa d'alcoholèmia. Que potser després estàs prou bé per anar a casa, saps? T'anava a dir que si la senyora és així, potser arranca a córrer i es troba a Cardona, Hòstia puta, tio. És que és una puta bogeria. Oh. Digue'm, per favor, que no la van detenir, que la van deixar marxar. Crec que no van poder. Crec que... No. Va acabar detinguda. Imagino que és perquè li va venir la son de la borratxera. Perquè si no, no m'ho explico. Nois, espereu, s'està dormint. Ara és el nostre moment. Segons la policia local, la detinguda és una veïna d'Olesa de Montserrat de 38 anys amb diversos antecedents. El 1990, la senyora aquesta, que devia tenir 15-16, jo m'imagino la Hulk. Jo m'imagino el Hulk d'Olesa. La Hulka d'Olesa. Mira, aquesta apareixerà al podcast de Crims ben aviat. La Hulka d'Olesa. La Hulka d'Olesa. Hòstia puta, brutal. Daniel, què és barceloní? Ui, m'estava preparant per l'altre entremès. Hola, Cade. Què? Hola, què? Hòstia! Què és barceloní? Algú que... Què és barceloní? Està obert 24/7? Ah, però he de contestar jo o això ja és una pregunta que et contestes tu? Hòstia puta, tio, és la intro més trutxa que ens ha sortit. Ah, perquè és una notícia, això. Saps què no és trutxa? O és l'entremès? Hòstia puta, és l'entremès. Tu, tio! Vali. Ho sento molt, espectadors, us mereixeu més, no és el que teniu. Us mereixeu entre més. Ara, guarda't el pel següent. Nois, aquest cap de setmana. Aquest cap de setmana, 27, 28, 29 i 30, que ara me'n dono compte que no us servirà que us expliqui perquè ja haurà passat.
estan fent l'agenda d'activitats... Ho podem penjar a Instagram. No, penjarem igual. Estan fent l'agenda d'activitats de tallers oberts. Si heu tingut el plaer d'anar-hi, felicitats. No, explica'm en què consisteix, Cade. Potser m'ho miro per la 324. Pues mira, bàsicament estan al poble espanyol de Montjuïc fan una sèrie d'activitats a les quals pots participar de forma gratuïta. O les han fet? Les han fet perquè esteu escoltant quan ho esteu escoltant. Espero que plogui i ni les facin. Ens farem la foto per Instagram per avisar-vos abans. Si no ho hem fet, ho sento molt. Si no heu vist la foto és que hem mort. I fins aquí l'entremès. Vinga, espero que us hagueu passat molt bé els tallers. Daniel, ¿está usted preparado para una noticia de Constitución? ¿Qué es això? Què és això que m'estàs dient ara? Esto, en lo que te hablo, es la lengua del país. Ah, és aquell dialecte del català que dona la resta de la península, excepte Portugal i Galícia i el País Basc. I València, i crec que a Castilla y León també parlen diferent. Les Balears... Les Balears, Mallorca, Menorca... Cert. Bueno, les Balears ja són allà. Andalusia algú podria arribar a dir... O sigui, el dialecte castell. Castellà. Castilià, no? Doncs et porto una notícia de contrades castilianes. M'agrada perquè ja se t'ha anat el dialecte completament. A tomar pel cul. O, com dirien en el dialecte, a tomar por culo. A tomar viento, Daniel. Por favor, aquí no insultamos. Total, yo te traigo hoy una noticia. Ah, que hi vols tornar? Vinga, va, fot-li. Yo te traigo una noticia en dos partes, como hacéis los catalanes. Como los teatros, ¿no? Como los teatros. Una comedia en 2 actes. El primero es que Pedro Sánchez ha pedido un indulto para esta gentuza del progrés. I digue'm una cosa, Cade, què és exactament un indult? T'explicaré. Un indult, bàsicament, és anar al jutjat i dir, mira, escolta, que aquesta persona potser no es mereixia la pena que li hem fotut. Podem treure'l una miqueta abans i perdonar-li, donar-li un perdó. Ah, però que està condemnat, en Pere Sánchez. No, en Pere Sánchez està bé. Els que no estan bé són els del Progrés, que no sé si te'n recordes, però fot 3 anys i mig va haver-hi una movida aquí a Catalunya. No va passar res. Aquell no va passar res. No va passar res. No va passar res fa 3 anys i mig. Estàvem tots de vacances. Exacte. I se'n van endur que eren 12 13 persones cap a la presoneta. Por ahí. Bueno, total, el Pedro Sánchez va dir, mira, escolta, ha anat al Suprem i diu, mira, portem 3 anys i mig amb 12 13 persones tancats en garjola per coses que no han passat i potser seria hora de treure'l. Total, el Suprem ha dit, me parece razonable, señor Pedro Sánchez. What? Me parece razonable, déjeme ver mi lista de si podemos hacerlo, i han fet això. Per aquells que no ho estiguin veient, estic fent una apologia a la botifarra catalana. A la península diríem peineta, fins i tot. I tu em diràs, però escolta, per què el Supremo va dir que no? Bueno, doncs el Supremo va dir que no perquè, primer, no són presos polítics. Perquè, com bé sabem, aquí no va passar res. Ells van robar una moto el 2017 tots junts, tots són còmplices, i era una moto molt bona. Molt bona! Era una moto del Constitucional. Gràcies que diguis això, perquè la segona raó és perquè ens van vendre la moto els catalans. Aviam, com ho dius? T'explico. O sigui, no només és presos polítics per declarar la independència, sinó a més per fer-ho malament. Saps? Ens va prendre la moto. No, que independència, que no va passar res, collons. No, aquí no estem... Pitu. Impedència. No som un podcast polític, no ens fiquem en la política, excepte ara que ens hi estem ficant, però perquè és una notícia molt divertida que ara us explicaré. Sí, exacte. I només vull apuntar un segonet. És com la teva coletilla, tio. És que és molt segura. Bueno, total. Això ho tallaré. Sí, sisplau. Total. Diuen, primer, que no són presos polítics. Diu... Vale, primer és la notícia, nois, amb més cometes que he vist en ma puta vida. Però cometes de citació. Cometes de citació. Diuen... Cuando se presentan como presos políticos quienes han sido autores de una movilización encaminada a subvertir unilateralmente el orden constitucional, voltear el funcionamiento ordinario de las instituciones y, en fin, a imponer la propia conciencia frente a las convicciones del resto de sus ciudadanos, concluyendo, no podemos hablar de presos políticos, sino de alborotadores. Sino presos que han sido apresados debido a carácter político. Bàsicament. Que no políticos. Primer error per no l'indult. Me l'heu liat parda. Però me l'heu liat parda, però no esteu apressats per perder-vos. Clar. No. Me l'heu liat parda, heu robat la moto. Però és que aquí ve la segona part. Heu intentat vendre la moto. Diu... Però aviam.
Diu que, bàsicament, aquesta gent el que ha fet ha sigut mobilitzar el poble català. El poble català. Com si tot el poble català s'hagués mobilitzat. Ara tenim poble català. No. Ara sí, per fi. O sigui, com si tot el poble... Quan interessa. Quan interessa. Perdó. Hòstia, ens estem anant molt polític. Jo no sé si tallar això, tio. És que et veig calentet, Continua. Nosaltres no posem en entredit el que digui el Suprem, virgencita. Apel·lo. Hòstia, sortiré d'aquí hostiat i no sé... Apel·lo, cade. Total, diuen que ens han estafat i que van a fer apologia a unes idees i unes ideologies falses i van enganyar el poble català amb això. Primer de tot, jo et dic, home, no tot el poble català va sortir a no fer res. Exacte, no va sortir a... Jornada de portes obertes. No tot el poble català va comprar la moto. Què et sembla que I els que van comprar la moto, crec que ja la tenien vista d'abans. M'encanta aquesta metàfora, és fantàstic. Te l'he dit com broma i t'hi has arrapat, Però és que després ve la tercera part de la moto. Acaba, per favor. O sigui, roben la moto, venen la moto, sí. Però saps què és el pitjor? Què? Que no mostren arrepentiment. No, mostren arrepentiment. Jo només vull fer una sèrie de preguntes. Diuen que tenien premeditació per robar la moto. 2. No és que hagin robat la moto, sinó que ho han fet malament. O sigui, és una crítica. És una crítica de peli. Ho heu fet malament. Si l'haguéssiu robat bé, no s'hagués caigut tanta pena. Heu fet malament el Progress 11. No heu robat bé la moto, tio. És així. Però a mi, jo això t'ho porto no per la política. No, Déu me'n guard, no és que m'escalfi. Sinó per la gràcia que em fot que Pedro Sánchez demana l'indulto, ¿vale? Sí. Digues. Perdona una cosa, i per acabar, com muestran arrepentimiento? Bàsicament Junqueras, no tornaràs a fer, oi? Com ho preguntes? Junqueras, jo no conec a ningú Junqueras. Congeres. Ronqueixes? Quan dorms ronqueixes? Sí. Vale, perfecte. Sí. Els hi van anar i els han dit, tu què? Estàs arrepentit? I va ser home, a veure... Exacte. No, perquè m'has tingut 3 anys i mig a la presó, però m'agradaria sortir. M'agrada la idea de que l'enganyen. Saps què vull dir? O sigui, toca menú a la presó i quin menú vols? El de carn o vegetarià? T'ha agradat? Sí. N'estàs penedit d'haver-ho triat? No. Ja, lo tenemos! Bum! Edició de vídeo. Oh, brutal. Vinga, ja està. Bueno, total. Pedro Sánchez demana l'indult. El Suprem li diu que et donin pel cul. Tot això ha passat en 2 dies, Rotllo 25, el senyor Pere diu, oye, indulta'ls. El 26, el Supremo diu, por el culo de la Inco. Hòstia. I diu, però si no he dit 5. Ahà, por el culo de la Inco. Hòstia, tot això està passant en temps ànime. Saps que 6 segons són com 37 pàgines d'explicació. Literal. Perquè per lo que m'has explicat seria moments de deliberació, però no, és on entra, surt. I és que el 26 diuen, vale, el Suprem ha dit que no. Sí. Saps què podem fer? Anem a mobilitzar-nos, diu Vox i PP. Anem a mobilitzar-nos i fem mocions amb 8.000 ajuntaments per cagar-nos en Pedro Sánchez. Per un moment em pensava que es mobilitzaven en contra del Constitucional i dic, potser he estat seguint el manga equivocat. Saps? Potser m'he perdut. Saps allò que fas amb One Piece, que són 900 episodis i te'n saltes alguns i no saps quin personatge està plorant? Hòstia puta, que ara en Junqueras té un nou aliat. A l'Abascal i al negro de Vox, esto de los presos políticos, mal. Dius, hòstia puta. No, brutal, tio. Perquè a més, Vox diu, saps què? Ens mobilitzarem. I Pepe diu, agafa'm els collons que nosaltres anem més amunt. Diu, això de les mobilitzacions és per panotxes, és per parguela. Hòstia, panotxes, pobres panotxes. Panotxes és una altra cosa. És per pargueles. Per pargueles. Qui treu la mobilització per capsigranyos. Per ensenyar-la és un parguela. Per capsigranyos. Per capsigranyos. Cabeces de suro. I diu Pepe, nosaltres anem més fins, tio. Anem a fotre mocions als 8.000 putos ajuntaments del país espanyol. Jo crec que aquí no ho has explicat del tot, Vull dir, les mocions, crec, es van fer perquè les mobilitzacions no van donar resultat de res. Doncs aquí ho tens. Això jo no ho sabia. O sigui, sí que Vox va fotre les mobilitzacions i, clar, i després PP va dir, no. Nosaltres, que som la classe, que som l'aristocràcia de dretes, farem mocions de censura. I a més, això, quan dius 8.000 mocions de censura, és com... Uah, molt impressionant, no? Vull dir, 8.000 ajuntaments, no diuen qui ha firmat, i B, això és una cadena de correus. No. Han enviat una cadena de correus, han fet CC a 8.000 ajuntaments, ayuntamiento firme esto, soy el rey de Nigeria, grandes dineros le ahorran, le esperan, si firma la moción. A mi m'agradaria pensar
que a cada districte on hi ha un ajuntament hi ha hagut un tio de PP vestit amb una toga, amb una caputxa al cap i una carta segellada amb el símbol de la gaviota trucant a la porta, saps? Aquí tiene la emoción. És el cadàver del Cid. I tots a la vegada, saps? Tots a la vegada. Que l'han ressuscitat sense cap i esquelètic. Habéis firmado mi moción. Clar, i és esquelètic. Esos catalanes son un hueso duro de roer. Oh, wow. Nice. Però és que el millor és que després de tot això, Pedra pica piedra, ha picat piedra i ha sortit i ha dit, però home, cabrons. Espero cabrons. Que surti al Congrés dient això, en català. Surt i diu... clar, és veritat. Aviam, cabrons. Diu, hòstia puta, cabrons. Ai, merda, cabrones. Diu, cabrons, que us he ajudat quan hi havia el Rajoy, perquè me la claveu per darrere. Suprem, cabrons, que només volia posar pau. Eliane, mira, tio, saps què? Ho parlarem. I és un tuber continu, així que amb sort ja sabrem què passarà. Només ens pot salvar el senyor Iglesias, de Podemos. Ah, no. Espera. Que s'ha tallat la cueta. No, ha perdut tot el seu poder. Bueno, em sembla que deixa la política. No. Hòstia, ara sí que... Es talla el cabell i és com Sansón per tot el seu poder polític. És possible... És possible que siguin dos fenòmens una miqueta sense correlació. Però sí, bàsicament, és que és el Sansón. Però tot el que està passant es talla la cua i diu, ¿sabes qué? Me piro d'aquí. Em sembla, no sé en quines cultures tallar-se el cabell i deixar-se una cueta era símbol de vassallatge, fins i tot. Així que ell el que ha fet és tallar-se la cua i dir, ara sóc lliure. Ara sóc lliure. Però espero que el senyor Pere Sánchez, com ja hem establert, nadiu de la Conca de Barberà. Hòstia, sí? No. Vale, estava flipant. Pere Sánchez, i em pensava que era Castilla-La Manxa. No, resulta que és de Lleida. Els catalans s'han infiltrat al govern. Benvinguts a l'entremès. Que no és un entrepà. Som el Daniel i l'Àlex, els locutors d'aquest programa. Aquí normalment ficaríem sponsors o patrocinadors del programa, però com que no en tenim, què va? us direm que esperem que hagueu vist la lluna vermella d'aquesta setmana. No crec que l'hagueu vist perquè bàsicament es veia a l'oceà Pacífic. Sobretot. Però les imatges són superxules. Les imatges són superxules. Lluna de sang florida o alguna... Sí, pot ser més metal, tio. Flower Blood Moon, és bastant metal. És preciós i metal a la vegada. És superguai, perquè a més són com el conjunt de 3 efectes alhora. O sigui, superlluna és com quan la lluna està més a prop de la Terra, llavors es veu més gran. Clar, per això lo de super. Depenent del dia que sigui i en el moment que estem, es veuen en un cert moment del dia i de la rotació de la Terra. O sigui, que potser no la veus com la veus. Nosaltres no la veiem, perquè Europa era de dia, saps? Puta merda. I, per últim, la refractació de Rayleigh, que és una cosa així com molt difícil de dir, però bàsicament és... normalment la lluna brilla per als rajos del sol, però en aquest cas la lluna brilla perquè els rajos de sol han entrat a l'atmosfera terrestre refractada i només unes certes colors es reflexen cap a la lluna i tornen cap a nosaltres. I en aquest cas el color és vermell. I gràcies a això tenim la lluna més brutal que s'ha vist. Blood Moon! Molts significats a nivell mitològic i religiós. Per alguns són un canvi de cicle, per altres cultures és un mal adveniment. Jo trobo que és molt metal i crec que els zombis podran començar a aparèixer. Sí, no? Toca allà. Blood Moon! Daniel, t'has sentit mai com una princesa? Encara no t'he contestat. Bueno, i què? Què hi passa? Que si no em contestes no tinc dret a parlar. Digues, Cade. No. Ahà. Perdona, és que vaig amb delay. Oh, Déu meu! Ei! Saps qui n'ha d'aguantar això? Qui? Kate Middleton. Qui és Kate Middleton? Kate Middleton és la duquesa de Cambridge, que no sé si ho sabeu, però ara està de gira per Escòcia amb el seu marit. Ah, és la dels exàmens d'anglès. Sí, és la dels exàmens d'anglès. És la que... És la que corregeix. És la que t'avalua. Si suspensa l'examen de First, és culpa de la Kate. Vale, guai. Està de gira per Escòcia, com una rockstar. Exacte. No com una rockstar, com una princesa. Ai! Per què? Jo que sé que a Escòcia són molt monàrquics i patriòtics d'Anglaterra. Ho són. Molt. Ho són. Són, vamos, home, els fills preferits. som tant com aquí a Catalunya, Espanya. Lo mateix.
Woman ens porta una perla. Woman. Woman. No La sabia revista que- Woman. Woman. Només n'hi ha una. Només hi ha una. La resta són tot tios. La resta no són womans autèntiques. Exacte, d'escriptors només n'hi ha una. I en aquest article la woman és la senyora Kate. I com es diu de cognom? Kate Middleton. Middleton. Del Montón. Del Montón. A la mitja, saps? I tampoc ens hem escatimat. Doncs la senyoreta Kate ha decidit portar, es veu que una maleta que li ha encantat als dissenyadors de moda, perquè es veu que cada puto dia és una passarel·la de moda diferent. I què hi ha dins? Pues hi ha de tot. Perquè a més, segons diu la revista Woman, s'ha preparat per tot el clima inestable d'Escòcia. Per tant, jo no sé si era una maleta, 5 maletes, 10 maletes o un maletón. També et diré que el llindar està molt baix si el que diuen s'han dut un xubasquero per anar a Escòcia. No, però és que s'han dut moltes coses fantàstiques. Però Woman diu que s'han dut la joia de la corona. Bueno, no la joia de la corona. Les sabates de princesa. Les sabates de princesa de Lady Di. Que per si no ho saps... Sí. O sigui... No són les mateixes que les que crec portava. que aquelles sabates estan a 5 metres sota terra. Anava a fer una broma molt més bèstia. No és broma, és literal. Sí. Vull dir, o sigui, què ha fet aquesta senyora per obtenir-les? Pues aquesta senyora el que ha fet per obtenir-les ha sigut demanar-les perquè són d'una marca... Exhumar el cadàver. És una puta marca. Ah, vale. És que, no, perdona, encara no hi havia arribat. Una marca de sabates en honor a les que duia Lady Di. No. És la mateixa marca de sabates i disseny que Lady Di portava. Als anys 90. No és una còpia, exacte. Que són les zapatilles Superga. Què? Superga. Que en català sonaria superbasto, però ja serà bé. Superga, senyor, gràcies. Superga. Què són sabatilles? Mira, no ho sé. Què són sabatilles al meu perchero? És que... És això, No sé, la cosa és que la dona, ho està combinant tot. La mossa. Tota la seva roba l'està combinant amb aquestes sabatilles de Superga i li queda fitón. Hòstia. Que jo dic, deuen fotre pudor de tant caminar per Escòcia, però bueno. Exacte. Només en té unes, saps? Només en té unes. No me'n podria donar 2 o 3. No, només n'hi ha unes. Però és que el perfecte de tota aquesta història és que només ella podria portar aquestes sabatilles també. Saps per què? Perquè és la Ventafocs. No, perquè Lady Di era la seva sogra. I tothom sap que només les nores poden portar la roba de les sogres igual de bé. Les nores, que bé. Ui, el Dani s'ha posat una mica quitxondet, amb la paraula catalana. No, és que crec que són les joves, No, són nores, tio. Són nores? Hòstia, nora, tio. Sí, no? És nora. Sí, però jo pensava que... Doncs el que deia, que es diu Nora. Nora, clar. És que cada... No, mira que dir-me jove. És que es nota que soc de Barcelona, No n'encerto ni una. Nora n'encerto ni una. Pues això, la senyora Kate Middleton ho ha estat durant tot i Woman ens ho ha volgut portar. No sé si tens alguna opinió al respecte. Per què només ella pot portar les sabates? Vull dir, o sigui, hi ha algun requisit legal. T'imagines que han passat a la cambra dels lords? No, vale, d'acord. Però aquestes sabates només per la senyora Middleton. Home. 3 hores debatent-ho. És que portar les sabates de l'anomenada, exanomenada princesa del poble, que no és Belén Esteban... Hòstia, m'ha costat. Pregunteta. Digue'm. I no vull ser ofensiu. Que ho seràs. Kate Middleton, amb aquestes sabates, en quin vehicle viatja? Perquè... Espero que sigui autobús, avió o bicicleta. Si és un Ford... per cert, que em sembla que... De fet, hi ha una història sobre això. El model d'aquell cotxe, que era bastant nou, saps? Era molt alta classe, per això la tenia Lady Di, era un Ford o alguna cosa així. Després de l'accident va caure en picat les ventes i va ser una hòstia duríssima per l'empresa. Perquè no hi ha millor publicitat... Que se't mori la princesa del poble en un cotxe, sí. Exacte, hi ha una dita que es diu tota premsa és bona. Jo estic disposat a dir que no. Mira, m'arriscaré a dir que... No sóc economista. Sí, no, des de luego, no és un bon eslògan. El cotxe que va matar la princesa del poble. Los mejores parachoques. No, home, no. Ei, gràcies per escoltar audio.png. Escrit com la paraula punt, no com el símbol punt. Oh, sí, que això ja ho hem dit. Podeu trobar-nos a Twitter i a Instagram, a @audio.png. P-U-N-T. Passeu-vos a deixar-nos un comentari. O a fer-nos escarni, o mofa, o el que vulgueu.
Vale. I el Daniel m'ha dit que us digui que molta merda. No t'ho he dit precisament.